va néixer el 3 de febrer de 1978 a Tàrrega, un poble de Lleida. La seva alçada és de 82 metres i el seu pes de 78 quilograms. El seu nombre és l'11, campió del món amb la lucha a Sud-àfrica 2010. Va guanyar una copa al 2000 i dos supercopes al 2000 i 2002. Va començar la seva carrera esportiva al Real Club Esportiu Espanyol, des d'on va passar al Atlético Madrid i va jugar en els Jocs Olímpics de Sydney. La seva posició al camp és defensa lateral esquerra.